Soledad. ¿Eres tú, Soledad? No. Ei. És el meu. És el meu. Sí. Sí. Oh, Soledad! És Soledad. Nosaltres Ja sabíem que Soledad no estava aquí dins. On pares? Soledad t'envia records. Sí. Ha penjat. Vinga, que no tenim molt de temps. Va. Sí. ¿Es esta? Jo abans no sabia què era el gore, però sembla que és un tipus de cinema fastigós. Però gore no és una peça de teatre que anem a fer. Jo què sé! Són este tipus de pel·lícules amb molta violència, plenes de mutilacions, sang, amb budells i trossos de carn que volen per l'aire. Ves al gra. No se sent! Ai, ho apuntem així. Del 5 al 9 de novembre al Teatre Micalet de València de 2014, carrer Mestre Pala. No vaig estar a la pressa! Vinga, pressa, que no tenim temps. Soledad! No, també no! Vinga, Eduard, va! Del 5 al 9 de novembre al Teatre Micalet. No!